Home, la festa ha sigut molt emotiva i la presidència doncs, ha deixat molt, molt caràcter. Des de la ciutat sempre hem intentat col·laborar amb la federació i sempre hem trobat les portes obertes per poder tirar coses endavant. Per tant, ha estat un magnífic president i esperem que ara amb el Ferran doncs, això pugui continuar. Per tant, molt contents de poder estar aquí i de felicitar-lo doncs, per aquest final d'etapa. Sí, nosaltres hem fet coses, vam organitzar l'All-Star tan aviat com va entrar ell de president, després l'All-Star ACB, però a través de la Federació Catalana, després hem organitzat l'All-Star aquest any i sempre hem tingut bona relació. Jo crec que els anys posaran en el seu lloc la gran tasca que ha fet, especialment amb la situació econòmica tal com l'ha deixat i tal com la va trobar. Perquè amb el Joan doncs, hem pogut col·laborar tant des de l'època que vaig estar a l'Ajuntament de Barcelona com molt especialment aquests darrers anys a la Diputació de Barcelona i hem fet molts projectes junts, però jo voldria destacar-ne un, que és el 3x3, que l'hem fet conjuntament amb el suport de la Diputació i que jo crec que és un exemple de com portar el bàsquet, apropar més el bàsquet encara a la gent. El vull posar molt en valor i també vull posar en valor una cosa que jo em sembla que és molt important, el que està fent de la ciutat del bàsquet femení. Posar també en valor tot el que és la promoció del bàsquet femení, del que és l'esport de dones, i jo crec que això ha sigut moltes coses ha fet en Joan i que estic convençuda que des de la Fundació continuarà fent amb el museu i amb altres coses, però jo voldria destacar-ne aquestes i sobretot agrair-li doncs, tot el que ha fet pel bàsquet, per l'esport d'aquest país i que estic convençuda que continuarà fent. Exacte, exacte, i molt agraïts a la feina que durant tot aquest temps ha realitzat com a president de la Federació Catalana de Bàsquet i lògicament no ens ho podíem perdre, és evident. Joan Fa és un crac, és una persona que estima el bàsquet català, és una persona que ho ha donat tot per al bàsquet català. Jo l'he conegut de manera intensa durant els meus anys al front de l'alcaldia a Badalona, vam col·laborar, vam fer coses, encara que els moments eren complicats econòmicament. Badalona és el bressol del bàsquetbol i no podia ser d'una altra manera, i la veritat és que ens vàrem entendre quan estàvem d'acord i ens vàrem entendre també quan discrepàvem, no? I jo crec que això és la grandesa de dues persones, ell com a president de la Catalana i jo com a alcalde, que els dos estimem el bàsquet, i el que tocava avui era estar aquí donant-li suport i rendint un homenatge del tot merescut.